Tenim a nosaltres, Helena, els seus creadors, els impulsors. El Maurici i Esteve. Que són germans, són catalans i han fet aquest festival que es consolidi a Menorca. Què tal, com esteu? Benvinguts. Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos. Un plaer, un plaer. Ara m'estava explicant l'Esteve que el primer festival hauria d'haver sigut abans de pandèmia. Ah, i per culpa de la pandèmia es va frenar, no? Clar, vam arrencar el 2020, que també vam tenir una visió ideal. El 2020 arrenquem i diem, va, comencem aquest festival. I vam constituir la SL tot l'11 de març, és a dir, 2 dies abans que ens tanquessin. Sí, vau tenir una visió de... Visió de negoci d'aquelles de les bones. Bueno, però això de vegades és una bona sort. Nosaltres vam començar en plena pandèmia. Ah, mira, veus? Sí. Molt bé. Vam haver de cancel·lar el 20, o posposar el 20 i el 21, i l'any passat per fi vam fer la primera edició que veiem al vídeo ara, però... Veu tornar amb un èxit rotund i torneu aquest any, no? Quines novetats tindrem aquest any? Va. Doncs aquest any el format sí que el mantenim una mica, que és un format, és un cicle de concerts, hi ha un concert al dia, hi ha un village abans i després perquè la gent pugui estar, pugui prendre coses, o sigui, aquest format es manté. Sí que l'any passat vam fer un tancament una mica diferent, que aquest any no el fem el cicle cada dia igual, i els artistes, la novetat d'aquest any és que els artistes hem fet una pujada a nivell d'artistes internacionals, artistes de primer nivell nacional que venen aquest any. Vanessa Martín... Tenim el cartell, no sé si el podem veure, però noms molt coneguts. Tom Odell... Aquí veiem des dels Manel... Això és l'any passat. Ah, això és l'any passat? Doncs mira, els companys, que bé. L'any passat també van portar molts bons. Clar. Aquest any porteu Vanessa Martín, pot ser? Sí, portem Vanessa Martín. Ho tenim aquí. Pablo López. Cristal Picters, Tom Odell, Vanessa Martín, Pablo López... Sí, i Amaya també. Grans noms, i encara queda algun per treure. Encara queda algun? Sí. Però que no el direu? No el direm. Va, fes un spoiler, no diguis el nom. És artista nacional, però no... Nacional, eh? Sí. Femení o masculí? Masculí, i falta la bomba. És la bomba en principi del cartell aquest any, però estem així esperant. Quin Àfrica serà? Sí, exacte. Perquè diu la bomba... No, home, no, que serà bomba de notícia. Bueno, podria ser, no? Seria interessant, seria molt interessant. Molta gent que li agrada. Però, escolta, són grans artistes. Us veig l'any que ve, potser la Rosalia, que caigui per allà. Doncs nosaltres ja... Això són paraules majors, eh? Seria meravellós, no? Perquè tot s'ha de dir, vosaltres sou d'aquí de Barcelona, heu imposat aquest festival allà a Menorca. Com us sentiu, perquè sou germans, com us sentiu de tenir aquest èxit tan espectacular i tenir la resposta d'artistes d'aquest nivell? No hi pensem, perquè ha sigut un procés tan lent, al final, com deia l'Esteve, des del 2020, que al final vas fent pas a pas, i no et pares a pensar del que estàs fent, i cada any vols millorar el de l'any anterior, i mira, vas tirant. Al final no penses en, ostres, estem fent un festival de música a Menorca, no... Clar, què us enllaça a vosaltres a Menorca? Què hi ha a Menorca que us agrada tant? Jo crec que és el que enllaça molts catalans a Menorca, que és que tenim a prop, que és una illa paradisíaca, que vas allà i tens com una... et canvia la filosofia de vida a la que arribes allà. També hi ha molt bona connexió amb els menorquins, que això jo crec que també és a destacar. I llavors, doncs, d'aquí sempre dèiem, ostres, a Menorca, que és espectacular, li falta com algo musical, li falta com a l'estiu, perquè ja hi ha propostes... Perquè és un lloc més familiar i sempre està tot més... Clar, perquè Menorca és una mica, no sé si m'equivoco, si no corregiu-me, rotllo acústic, rotllo una terrasseta amb les llums a la nit i tal, però vosaltres aposteu per anar a passar-s'ho bé a lo grande, no? Sí, però tampoc fem un macrofestival, que tampoc era el que volíem fer, sinó poder crear un espai on te poguessin venir i tenir cabuda aquests artistes que potser amb una cosa més acústica o més petita no hi tenien cabuda. I nosaltres volíem apropar a Menorca a tots aquests artistes que tots estan encantats d'anar-hi. Ostres, Menorca, sí, volem anar-hi, s'intenten adaptar per poder venir. I això és interessant. I el festival serà només pels concerts o el resto del dia hi haurà coses o activitats o alguna cosa? Bueno, nosaltres fem això una mica més de l'experiència, no? Activitats addicionals, eh? Aquí veiem el cartell d'aquest any, gràcies, companys. Ara ja l'hem actualitzat, veus? Que ràpids que som. Doncs deies activitats addicionals, oi? Sí, el que fem és comencem una mica abans, fem una part de village, on te pots anar a sopar, prendre alguna cosa, una terrasseta, no només vaig al concert, un concepte que es veu molt aquí, l'hem traspassat cap allà i és una cosa que funciona i des d'allà els agrada molt. Us ho han posat fàcil a Menorca per poder fer el festival? Molts permisos i tal, o no? Podeu criticar, si no veu, que des d'aquí ens veuen allà a les illes. No, la veritat és que ens esperàvem tenir més problemes, perquè de ser una illa... Clar, és que dius, bueno, que és que començo, i en una illa, que potser em diuen, no,
aquí no volem... No, realment des del primer inici nosaltres estem a Es Mercadal i des d'Es Mercadal, des del primer moment, ens van apoyar, ens van dir sí, endavant, i ens van deixar una mica, fer volar la imaginació sense... No volem que això sigui un macrofestival de gent bevent i festa, sinó volem que, si és el format que voleu fer, endavant i des del primer dia. I per on comenceu? O sigui, perdona, per on comenceu? Perquè, clar, teniu la idea, com fareu, tal, però, clar, després teniu que contactar amb els artistes. Sí, Com ho feu? la idea es va com modulant a poc, també com vam cancel·lar 2 cops, també es anava com adaptant a la situació que hi havia, no? I quan parlàvem amb artistes hi havia coses que no acabaven de funcionar, primer vam plantejar multiartista cada dia, no acaba de funcionar els horaris, aquí sí que l'Ajuntament tampoc no m'acabeu molt tard, i tot es va modulant, i llavors al final arribes al format que estem ara, i amb els artistes al final és contactar amb mànagers i quan els expliques i els hi vens Menorca, a l'estiu, no sé, és molt fàcil de vendre. És una barreja que només pot tenir èxit, al igual que és un festival sostenible i respectuós amb el medi ambient. Quines mesures adopteu en aquest sentit? Ens hem posat bastant també... També Menorca és una illa on la legislació és molt més dura a nivell mediambiental que aquí, per exemple, que a Barcelona. Però sí que nosaltres ja d'entrada ja creiem que era, també les noves generacions creiem que han de ser les que apostin més fort per això, per aquest canvi. Sí que és veritat que una de les grans mesures que fem, òbviament, a part de que no tenim cap tipus de plàstic reutilitzable en el festival, que es doni al públic i això, perquè sempre... I estem intentant imposar aquest canvi, no? Intentar imposar també energies renovables dintre del festival i buscar intentar que la trepitjada, aquesta petjada ecològica sigui la menor possible per anar millorant. Clar, que no sigui fer un festival i ja està, sinó que penseu en molt més. Amb les marques que s'involucren amb el festival sempre han d'estar conscienciades amb aquest canvi i, per exemple, nosaltres parlem, tot el tema de begudes i això, no tenim cap ampolla de plàstic, tot són ampolles de vidre perquè puguin ser reciclades i poder tenir una bona gestió de residus. Clar. Quin és el públic que acostuma a venir a aquest festival o el que voleu que vingui? Doncs, primer de tot, el públic menorquí que fem el festival per la gent de Menorca, que estan encantats i ens consta que estan molt contents dels artistes que venen. Al final els hi ve Crystal Fighters o Top Model, que són artistes internacionals que van a Menorca. Això per lo primer. I segon, tota aquella gent de Barcelona que està a Menorca aquelles dates, que és moltíssima, doncs també, òbviament, sempre hi ha la comunicació i ens convidem a venir. Al final, aquests dos són com els grans públics. Després sí que tenim públic que ve de més lluny. O suposo que fans, no? O de Mallorca, que el tenen a prop. Hi ha trasllats de Mallorca, de la resta d'Espanya, ve gent de Regne Unit, ve gent d'Estats Units, ve gent de... Vull dir que el públic és internacional, però el principal és menorquí. I que l'estiu és una època de festivals i darrerament s'està posant molt de moda els festivals i d'anar uns quants dies i passar-s'ho bé, agafar un hotel amb amics, amb família i disfrutar de la música. Quina capacitat té el recinte? Doncs aquest any té 2.200 persones. Bueno, ni tan mal. No, el recinte té capacitat per molta més. El que passa és que ho retallem perquè una Menorca tampoc hi ha milions de persones. I per l'altre costat, perquè també volem que això, que quan tu vinguis a veure el concert puguis sentir-te molt a prop de l'artista. Que això és una cosa que ens ha valorat molta gent. I heu fet en plan zones VIPs i tal, o no? O tothom igual? Tothom igual, eh? L'alcalde estarà al públic, o l'alcaldessa. Sí, o sigui, tothom està com barrejat. Sí que hi ha una zona com més reservada per invitacions o així, que nosaltres ens la reservem, però, diguem, tu no pots anar i comprar un VIP, no és una qüestió de jo vull pagar-me un VIP, no. Tothom va, pots triar la grada o pots triar una pista, que sí que hi ha 2 zones asseguts a drets. Bueno, com tots els concerts. Sí, però no. Molt bé. Doncs del 4 a l'11 d'agost, al recinte Firal Cés Mercadal, si no m'equivoco, ho dic bé, Menorca Music Festival, gràcies a tots dos, de veritat, molts d'èxits, estarem atents a aquest festival, i quan estigui... Bueno, no farem programa en aquella època ja, estarem de vacances. Estarem de vacances? Bueno, podeu venir igual. Bueno, podem venir. Si queden entrades, com es compren les entrades? Per la pàgina web i és el canal oficial de venda d'entrades. Perfecte, doncs estarem atents. Gràcies a tots dos per estar avui amb nosaltres. Moltes gràcies.